Bona nit, obrim el Cardedeu informatiu d'avui parlant de la nova fira de pagès a plaça. Es va inaugurar aquest dissabte i a partir d'ara fins a l'octubre es podran comprar productes 100% ecològics directament del productor. A l'informatiu d'avui també coneixerem joves que esgoten els últims dies de juliol per aconseguir el carnet de cotxe, un permís que pot condicionar totalment els seus plans per aquest estiu. I reviurem el cap de setmana musical que ens va oferir Cardedeu. A la Fira de la Música d'enguany hi van participar una trentena de músics. De tot això i molt més en parlem al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Des d'aquest dissabte i fins l'octubre, productors de Cardedeu i voltants estaran setmanalment a la plaça Sant Joan per oferir de primera mà els seus productes. Aquesta petita fira és una iniciativa més de suport a projectes agroecològics locals i de desenvolupament de noves iniciatives. Verdures, formatge, pa, melmelades i llegums 100% ecològiques és el que ofereix la Fira de Pagès a la plaça, una iniciativa que s'ha impulsat per donar suport a projectes agroecològics que acull Cardedeu des del passat dissabte i fins l'1 d'octubre a la plaça Sant Joan. Aquesta és la primera experiència de venda setmanal directa del productor de tota la comarca. El projecte pretén promocionar els circuits curts de comercialització i alhora conscienciar de la cura de l'entorn natural i el medi ambient. Moltes vegades els productors, pel fet de ser productors, nosaltres ara mateix estem fent formatge, i moltes vegades són empreses unipersonals i no podem estar per l'elaboració i per muntar una botiga, per exemple, amb un llarg horari. A nosaltres sí que ens ajuda. I això creiem que és bo de cara a promocionar el producte local, inclús per les pròpies botigues i el consumidor. La Païssa, l'Horta Ecològica Cal Salrà i la Fanaqueda han estat els primers en inaugurar la fira, però durant els següents caps de setmana es comptarà també amb d'altres productors locals com Balloc o Assaboreix la Terra. La fira també compta amb una part divulgativa, amb activitats de conscienciació de consum responsable, tastos de productes locals, tallers de conserves o concerts vermut. Per iniciar la fira, aquest dissabte s'ha comptat amb la participació del cantautor Roiguer, que posava el toc musical al vermut de productes agroecològics. Tenir cotxe durant l'estiu o no marca una gran diferència pels més joves. Per això, durant el juny i el juliol, les autoescoles s'omplen per poder examinar-se abans de les vacances. Selectivitat acabada i estiu és la combinació que provoca corredisses per treure's el carnet de cotxe. L'Anna porta 20 pràctiques i s'examinarà el 26 de juliol, l'últim dia abans de les vacances. Això vol dir que està en joc passar l'estiu conduint o no? Sí, o sigui, aprofitaré el carnet al màxim, em sentiré molt més independent, no? Poder anar allà on vulgui, aniré el més lluny que pugui i l'aprofitaré, el disfrutaré, bueno, molt, molt, molt. El que preocupa l'autoescola de Cardedeu és sobretot la seguretat. Diuen que amb els anys està oblidant que el cotxe és un vehicle que mata i els accidents augmenten en part per falta de preparació dels estudiants. Creuen que la gran quantitat d'escoles low cost ha generat aquesta crisi, a la que s'hi suma les vagues dels examinadors. Hi ha una quantitat de gent que va examinar-se que està augmentant quan en realitat estem en crisi. Això, clar, no és contradictori. Què està passant? Doncs els examinadors diuen que per culpa de totes aquestes autoescoles low cost presenten en els alumnes sense preparar, amb la qual cosa que suposa més suspensos. Ara ja comencen a respirar, no han d'esperar 2 mesos per anar a examen. Els mesos de juliol i agost és quan les protectores d'animals noten un augment de gossos i gats. La manca de recursos i el gran nombre d'abandonaments ha fet que l'associació Vilanimal col·labori amb el Racó de l'Adopció per poder donar l'abast. Quan arriba l'estiu, l'abandonament de gats i gossos es dispara i els refugis i protectores s'omplen.
Vila Animal és una associació petita que funciona bàsicament amb cases d'acollida. Per poder donar l'abast, ara també col·laboren amb el racó de l'adopció. Que trobes gossos que penses, caram, aquest està a propòsit, aquest truca gent per deixar-te un gos, que dius, caram, a l'època de les vacances t'ha entrat l'al·lèrgia, doncs una mica que et sona rarito, eh? Un exemple que li agradaria seguir és el d'Alemanya, on està permès crear un nucli zoològic a casa teva. Catalunya és una de les comunitats més compromeses de l'Estat, però tot i així encara queda molta feina per fer. Les protectores estem una mica deixades de la mà de tothom. Els ajuntaments ja s'estan posant les piles, sobretot per castrar i per controlar les colònies de gats, s'estan posant les piles, però que les protectores això tampoc és una cosa que diguis te'n dona diners per fer, per tu pel teu compte anar fent més colònies, no, perquè et paguen un servei, diu, tanto tens per esterilitzar 50 gats i ja està, això tenim, punto. En el que va d'any s'han donat en adopció un total de 100 gossos i 80 gats. I ara us parlem de l'oferta de cursos de català a l'estiu. El Consorci de Normalització Lingüística de Cardedeu ofereix un intensiu de nivell bàsic. Va dirigit a totes aquelles persones vingudes d'arreu del món que volen aprendre la llengua, ja sigui per motius socials, jurídics o laborals. Persones vingudes del Marroc, Àfrica Occidental, Llatinoamèrica o de diferents parts de l'Estat espanyol. Totes elles volen aprendre català, ja sigui per motius laborals, socials o jurídics. El Consorci de Normalització Lingüística ofereix cursos intensius de nivell bàsic durant l'estiu per tenir un primer contacte amb la llengua catalana. O sigui, saber presentar-se, saber parlar doncs, de l'entorn, moure's una miqueta per l'entorn, el nom de les botigues, nom dels aliments, nom dels objectes bàsics, els parentius. De cursos que fem una mica és d'àmbit comarcal, hi ha diferents pobles on tenim on el consorci està implantat, diguem. Una mica l'oferta de cursos a l'estiu normalment és el nivell bàsic de català perquè és el nivell que més gent, que hi ha més necessitat, diguem, no? El període fort comença al setembre. L'any passat es van matricular 177 persones, de les quals van acabar 146. D'aquestes, un 90% va aprovar. L'enfocament dels cursos ara està canviant. Ja no tenen una base tan teòrica, es treballa amb textos orals i escrits que potencien la llengua a nivell pràctic. Cada any centenars de nens i nenes del Sàhara arriben a Catalunya per passar l'estiu. Famílies d'acollida els obren les portes de les seves llars i els ofereixen l'oportunitat d'evitar les difícils condicions de calor del seu país. Anem a conèixer en Guadat, qui fa més de 10 anys que es va quedar a viure a Cardedeu. Ja fa més d'11 anys que en Guadat va trepitjar Catalunya per primera vegada. Llavors tenia només 9 anys i era un més dels centenars de nens del programa Vacances en Pau. El projecte gestiona l'acollida d'infants dels campaments de refugiats saharauis que durant 2 mesos d'estiu conviuen amb famílies acollidores d'arreu de Catalunya. Vaig venir sense... no sabia res d'això, perquè allà, en aquells anys, allà als campaments no hi havia teles, no, clar, no sabia res. Tu et deien, et posaven, vas a Catalunya, però no saps ni on està. Havies de pujar amb avió i tal, són coses que mai ni havies vist ni amb la tele. Però després les vas veient a l'aeroport i dius, hòstia, et quedes flipat. I dius, no hi ha res igual aquí. Els dos estius, en Guadat ja havia començat a fer amics i parlava català. La seva família d'acollida a poc a poc també s'estava convertint en part de la seva família. En Guadat començava a viure amb un sentiment constant d'enyorança que ja no el deixaria, i és que allà on fos sempre trobava a faltar algú. Tens amics, tens família, que és com família aquí, i els trobes també a faltar. Mira, és com un joc, que vas allà, els trobes a faltar, vas aquí, els trobes a faltar. Però després de 6 estius, en Guadat ja no es podia acollir al programa més temps. S'havia fet gran i tocava prendre decisions. Per això els seus pares d'acollida li van oferir instal·lar-se amb ells de manera definitiva i poder continuar els seus estudis a Catalunya. Els infants són els més afectats per les difícils condicions de vida dels campaments de refugiats. Les necessitats bàsiques, com l'alimentació, aigua potable o atenció sanitària, depenen bàsicament d'ajudes humanitàries. Clar, és una oportunitat per ells que no la canviarien per res. Si diguéssim, tu li preguntes a un nen, t'agradaria anar 2 mesos fora d'aquí als campaments i veure món de fora?
viu, clar, diria que sí. Han viscut sempre allà i se'ls hi fa llarg la vida. Programes com Vacances en Pau ofereixen una sortida a molts nens que durant els mesos d'estiu viuen situacions especialment difícils. I ara ens centrem en els més petits de la casa, i és que a Cardedeu hi ha 6 casals d'estiu on hi participen més de 1.000 nens i nenes. L'Ajuntament de Cardedeu, a més, ha donat ajudes a les famílies més vulnerables perquè també hi puguin participar. Casals per tots els gustos, d'esports, d'arts escèniques o piscina. 6 propostes als centres per aquest estiu i més de 1.100 nens i nenes que hi participen. Per part dels centres educatius hi ha 3 que han organitzat activitats. Can Manin amb 112 nens i nenes, Les Aigües amb 148 i per acabar amb 290 al Mil·lenari. El pavelló de Cardedeu acull a 465 nens i nenes de P5 a segon d'ESO i el SEM Cardedeu a una mitjana de 70 nens i nenes per setmana que realitzen les seves activitats. La fusteria no s'ha quedat enrere, on 47 joves participen a aquest casal. Cada dia es triaven 2 tallers a fer. Quin hauran escollit? Són molt guais, estan bastant ben organitzats i per ara m'estan agradant molt. Pintura mural, trapezi, teatre... Les que no m'agraden són per acrobàcies, que ens fan fer molt exercici. Pues mira, jo repeteixo molt foto i vídeo, ho faig 2 vegades a la setmana, que és el que més m'agrada, clar. Pots seleccionar els tallers que vols fer i els fas durant la setmana, i si tens sort, pues, t'hi posen. A part, cada divendres marxaven a fer una excursió, i els dijous a la piscina. És molt xulo i m'ho estic passant bé, perquè fan moltes coses que són molt xules, les excursions i tot. Marxem a la piscina amb bicicleta, a la piscina del Fou, i després els divendres marxem d'excursió. Doncs aquest casal d'estiu m'agrada bastant, és bastant divertit. Fem moltes varietats de coses i moltes excursions. L'Ajuntament de Cardedeu també dona suport a 60 nens i nenes en risc. Així tothom podia gaudir, jugar i aprendre tot l'estiu. La Fira de Cardedeu torna un any més a omplir els carrers de Cardedeu. Enguany, el punt clau ha sigut la participació de moltes de les entitats de Cardedeu. S'ha comptat amb més de 30 músics i tots ells han complert el seu objectiu, fer arribar la música a tot el poble. La Fira de la Música torna un any més a Cardedeu per donar l'oportunitat de conèixer tots aquells que treballen en qualsevol ram de la música. Els carrers del centre del poble s'han omplert de gent per escoltar tant a grups amateurs o professionals, escoles de música o fins i tot professors particulars. Per nosaltres, donar-nos a conèixer, perquè tot i que portem temps tocant ell per un costat i jo per un altre, i també junts amb altres formacions, aquesta és una formació nova, és un repertori nou i ens feia gràcia donar-nos a conèixer. Jo no havia estat mai i la veritat és que bueno, el que els he dit amb elles és ojalà fessin això a més pobles, a molts més pobles. La Fira de la Música engegava els seus motors amb tallers musicals i actuacions infantils i continuava amb el concurs de grups musicals a peu de carrer, on han actuat més de 30 músics. Tots ells han arribat a emocionar, transmetre i divertir a tots els visitants de la fira. Bueno, l'expectativa és passar una bona tarda i que tothom que passi per aquí pugui escoltar les cançons i estar en, bueno, en companyia, anar escoltant altres músics d'aquí que han vingut a la fira, igual que jo, compartir la seva música. Venim a presentar aquest CD de els temes propis, que és això, el Cucurelles. Anem a fer el Cucurelles aquí a Cardedeu. L'objectiu és que la gent s'ho passi bé i que balli i que gaudeixi la nostra música una mica. I
continuem parlant de música, però ara amb males notícies, i és que Cardedeu es queda sense l'Escola de Música Lluís Colell. Després de 34 anys d'història, ha hagut de tancar les seves portes per la baixada d'alumnes i els greus problemes econòmics. El seu plantejament era el d'una escola municipal, però sense ser-ho. Precisament per això hem sortit als carrers a preguntar als veïns què en pensen i si creuen necessari el projecte d'una escola de música municipal. Sí, sí que ho sabem, perquè jo sóc alumne i els meus fills també són alumnes, i per tant vam rebre la informació de primera mà, i de fet vam fer una llista de correu electrònic per tenir informats a tots els pares, i de fet volem presentar una instància a l'Ajuntament, doncs, reclamant que l'Ajuntament prioritzi una escola municipal de música aquí a Cardedeu. Creo que todo el mundo que quiera ir a hacer música y bueno, eso pues debería tener algún sitio donde ir, y que lo cierren pues me parece mal. Sí, ho vaig saber ahir, de casualitat. La vaig anar a matricular i just estaven recollint i em van dir que plegava l'escola. Doncs home, sap greu, no? Perquè sobretot si es tracta d'una escola, en aquest cas de música, no? M'imagino que tindrà molta història i bueno, doncs sap greu. Em sembla malament, perquè hi hauria molta gent que deuria anar perquè li agradava la música, i si portava molt de temps devia tenir molta gent interessada en la música. Una mala notícia, no sé, no m'ho esperava. I des de que fa 3 anys que estem vivint a Cardedeu i teníem idea de matricular-li, ara que farà 5 anys i això, i bueno, va ser una decepció, no? I sap greu, no sé, tampoc no fa molts anys que visc aquí, no? Com per, no sé, saber tota la història, però em va saber greu, sí. Creo que sí que debería haber, porque toda la gente que quiera aquí en Cardedeu, pues, ir a alguna escuela de música se tendría que ir fuera, y no sé, debería abrir-se alguna per aquí a Cardedeu. Igual que hi ha un pavelló municipal pels nens que els agrada fer esport, doncs per la gent que li agrada la música, penso que tindria que haver una escola de música municipal. Hauria d'haver una escola de música, de la mateixa manera que hauria d'haver una escola d'arts i oficis, que hauria d'haver una escola de qualsevol altre aire, de qualsevol aire artístic o tècnic o professional, és igual, però hauria d'haver. A mi m'agradaria. Si cal o no, no ho sé, però m'agradaria que n'hi hagués alguna, sí. Seguim parlant de cultura. Ara ho fem amb el cicle de cinema La Fresca de la Serreta. Dimecres passat es va projectar el western Odiosos 8 de Quentin Tarantino, una barreja de cinema d'intriga i comèdia negra. A l'estiu, La Serreta es transforma en un cinema a la fresca, una excusa per sortir al carrer i gaudir d'una bona pel·lícula. Dimecres passat va ser el torn de Los Odiosos 8, de Quentin Tarantino. El motiu que motiva els cardedeuencs és sobretot el fet d'ajuntar-se a l'aire lliure. Pel fet d'estar amb la gent, al cinema a la fresca i tal. No especialment per la pel·li, sinó per l'ambient que hi ha. Estem aquí a l'aire lliure, la pel·li també ens interessa i, bueno, una miqueta tot. La setmana que ve també tornarem. Això del cinema a la fresca ens interessa força. Gaudir del cinema així a l'exterior, doncs jo crec que és un privilegi que tenim aquí a Cardedeu. També perquè venen companys, per després ja poder fer una volta i sí, a veure la pel·li una miqueta també, per veure, informar-me i saber. Alguns aprofiten l'ocasió per recaptar diners per anar de viatge i altres per fer un pícnic. Venem crispetes, llaminadures i begudes. Quedem unes hores abans, anem a comprar el menjar de súper, llavors anem a casa d'algú, fem les crispetes, les llaminadures i tot el que s'hagi de fer, i venim aquí, que un porta la taula, l'altre porta els llibrets i tot això. Bueno, hem sopat a casa i hem portat unes patatetes, uns cacauets de casa per picar i aigua, més que res. Bueno, jo aquesta nit soparé aquí perquè he pensat que així ja tindria un bon lloc per veure la pel·li i això. L'última sessió serà dimecres 27 de juliol, amb la projecció de La Cumbre Escarlata. Així es tancarà el cicle de cinema i circ a la Serreta d'aquest estiu. I fins aquí l'actualitat d'avui. Ara us deixem amb un reportatge dels nens a l'època de la Guerra Civil al Mas de Vilalba, i un reportatge del Batalletes de quan la Clàudia Schiffer va venir a Cardedeu. Ens tornem a veure dijous vinent a la mateixa hora, com sempre al Cardedeu Informatiu. Bona nit i moltes gràcies.